La meva àvia Mila, una heroïna més. El seu nom real és Milagros. Va néixer el 31 de març de l'any 1940, en el si d'una família molt humil. Pobre seria la paraula correcta. En un xicotet poble de Segòvia, anomenat La Higuera. Moments difícils aquells en els que els espanyols, un any abans, acabaven la dramàtica guerra civil. Va ser l'última dels 14 fills que va tenir la seva mare, la meva besàvia Cayetana, i dels quals només visqueren 4. La infància de Mila no es va semblar gens a la meva. M'encanta escoltar les històries que em conta de quan era petita, com la de la seva assistència a l'escola, mentre en els seus ulls puc entreveure un sentiment d'infinita nostàlgia. Va acudir a l'escola de la vila des dels 6 fins als 14 anys. En aquell moment, el més important era conèixer les 4 regles bàsiques amb les que un s'acontentava per no ser considerat un analfabet. En aquests anys, els de la infància de la iaia s'alimentaven i es mantenien com podien. La guerra iniciada l'any 36 va obligar als seus germans, Hilario i Fidel, a incorporar-se a files. Un va lluitar en la batalla de l'Ebre i l'altre a Canfranc. El seu pare, Enrique, va passar a treballar com a ajudant de cuina al destacament de los Altos de los Leones. Als 18 anys, l'àvia va acompanyar la seva germana, ja casada, a Navalluncosa, on ajudava en la neteja de l'enorme caseriu, així com en els treballs de camp i cura de les seues 2 nebodes. Això va durar fins que la seva mare va emmalaltir i va haver de tornar al poble per fer-se càrrec d'ella. Va morir uns mesos després al llit, a causa d'una trombosi cerebral. Després del dol, la meva àvia es va posar a servir com a criada a la casa de los Castro. Va passar uns quants anys allà, fins que es va casar l'1 de setembre de l'any 63, amb el meu iaio Aquilino. La felicitat va durar ben poc. 4 anys després, i coincidint amb el naixement de la meva mare, al meu iaio li van diagnosticar una malaltia mental, esquizofrènia. Aquí va començar el seu calvari, la seva creu, com ella diu. Però, també, va aflorar en ella el millor de si mateixa. Va aconseguir amb molt esforç tenir cura en tot moment i no abandonar el meu avi fins avui en dia. Va treballar de costurera, va rentar i planxar roba per a col·legis i diferents cases, tot per poder sobreviure. Una paraula que defineix a la meva àvia és lluitadora. Encara en els pitjors moments, mai es va deixar vèncer, i és aquest esperit de sacrifici i de suport incondicional el que transmet a les persones que vol. Les seves primeres vacances van ser amb 58 anys, quan la meva mare es va venir a València a estudiar. S'ha vist privada de tantes coses durant la seva vida que ha aprofitat i gaudit al màxim cada oportunitat que ha tingut a l'abast. Per mi, és tot un exemple a seguir.